Hi ha una vella llegenda transmesa de generació en generació des que el món és món que parla de 7 boles de drac escampades per la superfície de la Terra. Molta gent les ha volgut trobar perquè es diu que aquell o aquella que amb valor i força de voluntat aconsegueix reunir-les té un poder incalculable. I és que un cop juntes, les 7 boles de drac permeten invocar el drac Charon, que es desperta del son mil·lenari i concedeix qualsevol desig, abans de desaparèixer els llims i tornar a deixar escampades les boles màgiques pels 4 cantons del planeta. La llegenda del drac Charon. Anem a buscar la bola del drac, envoltada d'un misteri, és un gran secret. Anem a agafar la bola del drac, entre tots els misteris el més divertit. És un món d'encís, un país encantat, on contents tots nosaltres, ara hi farem cap. Ara ho veureu. Anem a caçar la bola del drac, ens durà la sort, no es pot escapar. Anem a trobar la bola del drac, serà per a nosaltres si allarguem la mà. És un món d'encís, un país encantat, on contents tots nosaltres, ara hi farem cap. Qui m'ha fet això? Mocosa atrevida! És molt petita. No veu que no sap el que fa? Vinga, torna'm l'arma, vinga! Què passa aquí? No em deixes escarmentar aquesta mossa. Ah, no? Intentes plantar cara, valent? No hi ha dret que ens tracteu així. Les terres són nostres. Per què ens destruïu els camps? Aquestes terres són del rei, i el gavadal de robins que hi ha ens dona tots els drets. Et satisfà la resposta? Per culpa vostra el país s'arruïna. Aviat no tindrem res per alimentar els nens. Toqueu el dos d'aquí. Et donaré una oportunitat. Si em pots guanyar, ens n'anem. Pare! Oh, Déu meu! Que et serveixi d'escarment. Al palau. Molt bé. No hi ha dret. Quina barra! El rei no respecta el seu poble! Ja n'hi ha prou! No podem continuar així! No es pot menjar. Té l'august paladar massa refinat, majestat. Què faré? Estic maleït. Estic condemnat. Em moriré de gana. L'estómac no m'accepta cap menjar que no tingui més bon gust que l'anterior. Em portes notícies de les boles de drac? Sí, majestat. N'acabem de localitzar una. No crec que hi tinguem problemes. No perdem les esperances. Ja he tastat els plats més refinats de la terra. No em pot satisfer res. Els millors cuiners del món no em poden calmar la gana. Només em podria curar aquesta malaltia el drac Charon. Li concedirà el desig.
Aquell dia et sabré recompensar com et mereixes. Estic disposat a donar el que sigui a aquell o aquella que em porti les 7 boles de drac perquè se m'acabi per sempre aquest turment. En marxa! I no tornis fins que hagis complert la missió. Espavila't, que el temps passa! Anirem a buscar alguna cosa per rosegar. I si mengés una mica de peix avui? Així. Va de dret cap al nord-oest. Doncs això segur que vol dir que... Canvia de rumb. Gira 3 graus cap al nord-oest. Rebut. Objectiu a la vista. Ostres, tu no havia vist mai cap ocell tan gros. Sembla que vagi directament a casa meva. He escalfat un nen. Per què m'ataques? No t'he fet res, monstre fastigós! Almenys encara és viu. Saps què? No em fas por, criatura horrible! Si et penses que em robaràs el peix, estàs ben fresca! En guàrdia, que t'arrugaré! Què? Ai, un moment, em rendeixo, no et volia fer mal. No sóc cap monstre! Sóc un ser humà! Un ser humà? Ho dius de debò? Esclar que ho dic de debò! Mira, estic fet exactament com tu. Exactament no. Tu ets més alta, vas vestida de qualsevol manera i no et veig forta. Esclar, home, jo sóc una noia i tu un noi, no som completament iguals. Ets una noia? I què és una noia? Que estàs de broma? Encara no havies vist mai cap noia? No passa mai ningú per aquí. L'únic ser humà que conec és l'avi. Així m'has dit que ets una noia? Sí. Oh! És la bola del meu avi! Torna'm això, és meva aquesta bola. No és veritat, ets mentidera, me l'havia regalat l'avi. De debò tens alguna bola de drac a casa teva? Què dius ara, d'un drac? Mira, estic segura que a la bola del teu avi no hi ha la mateixa quantitat d'estrelles. Sí, tens raó. En aquesta n'hi ha 2 i a la que tinc a casa hi ha 4 estrelles a la mateixa banda. Segur és la bola número 4. No em pensava que la poguéssim agafar tan fàcilment. Corre una mica, ens hem d'espavilar. Per què? Tinc por que algú t'intenti robar la bola que tens a casa. Què? Espera'm! I som a temps o què? Encara hi és? Oh, ara sí que no ho entenc, hi ha una altra cosa. Què? Ah! I a sobre es burlen de tu. La bola té molt més valor que una simple moneda d'or. Ui! Ah! Ah! Te l'han robat
estat ell, segur. És l'ocell que he vist. No, home, no és cap ocell, és un avió. Ah, sí? Què és un avió? Vinga, els hem de perseguir. Perseguir-los com? Jo sé nedar, però volar no. Espera, ja veuràs. Càpsula número 5. Recula una mica. Ai! Au, vine, que els atraparem. Ai, això és màgia negra. Ja ho sabia que eres una bruixa, m'ho havia de pensar. Que no, si no sóc bruixa no diguis animalades. Allà on vist tothom té càpsules així. Au, vinga, en marxa, si no, no tornaràs a veure la bola de drac del teu avi. Ai! Agafa't, que farà un sotrac. Aquesta també la donarem al rei? Sí, si no m'equivoco, els seus rubins tenen més valor que aquestes boles. De fet, no sé on deuen ser les altres. No les hem vistes mai. Quan trobem l'última ens les haurà d'ensenyar. Aterreu de seguida! Ens heu de donar la bola! Us tornarem la moneda! Jo diria que ens intenten dir alguna cosa. Contesta, tu. Amb molt de gust. Han cobrat i encara no estan contents. Els ensenyaré educació. Per què fan això? Ens han tocat, intentaré adreçar. Us ho heu buscat. Què tal, no estàs ferit? No, però han destruït el radar. Doncs pitjor per ells. I ara, el cop de gràcia. Amb això segur que encerto tots els atacs. L'hem evitat. I ja està. Per què us hi ficàveu? Com ho faré per baixar d'aquí? T'he de donar les gràcies perquè m'has salvat la vida. Ets petit i estúpid, però pots arribar a ser tan útil. Quina gana que tinc! Ai! Si t'estimes la vida, casa't amb mi! Auxili, ajuda! Un monstre horrible es vol casar amb mi! Més val que em cregui, reina, si no se t'endrapo! Auxili! Quin horror! Què, et cases amb mi o no, eh? Què vol dir casar? Tu no t'hi fiquis, manefla! No et fa vergonya? L'avi sempre em deia que no m'havia de ficar amb ningú que fos més petit que jo. Està boig! Què, doncs? Que voldries lluitar amb mi, reiet? Fora abans no t'esclafi! No saps amb qui tractes, tinc una força colossal! Ah! Ves-te'n abans no m'empepi! De cap manera, no em fas por. El cap de suro! Ara no les tens totes, eh? Vinga, que els peus et toquin el cul si no vols acabar el bany Maria i endrapar pel gran olong!
Doncs ara me les pagaràs! Si encara no he fet res, senyor. Escolti, entre nosaltres, em vol espantar perquè no és gaire fort, oi? Pobre nano inconscient, tinc fama de ser l'home més fort de tot el planeta! M'estranya. Què? Què has dit? Penses que ets molt fort, mig pollet? No em defenso malament, l'avi em va ensenyar arts marcials. Ah, i potser et penses que em creuré el que dius. M'ho hauràs de demostrar. Intenta tancar aquesta obra, si pots. Oh, és massa fàcil, no hi ha res més dur. Per ser tan esquifit tens nassos. No és que m'avorreixi, però me n'he d'anar, nanos. Adéu a tots! Atura't! Però què fas? Deixa-la estar, torna! En quin embolic m'he posat jo ara? Encara m'atraparà aquest monstre petit. Ja! Ostres, s'ha tornat a transformar. Ara encara és més lleig. No et diguis bestieses, que sóc així, un porquet encantador. Més valdria que no m'hagués llevat aquest matí, quin mal son. Per què? Què passa? És ell! Anyamxa! No necessitem presentació. La nostra fama ha arribat primer. Som els bandits del bar. Ei, escolteu, si voleu sortir de la meva base vius, m'haureu de donar tots els diners. M'heu entès, oi? Però per què? Calla i fes el que et diu. No saps com és de cruel. Ens pot fer amiques. És el terror de la zona. I què? Tu també ets el terror de tothom. Sí, i ell només es dedica a les noies indefenses. És tan lleig que no volen jugar amb ell. És un poruc fastigós. Has dit que eres molt fort. Sí, per què? Ara ho veuràs, Yamcha, ho sento, però no et donarem res. Vinga, vés-te'n, si no et destrossarem. Molt bé, tu mateix acabaràs a l'aparador d'una carnisseria. Vinga, va, clava-li una llisada. Per què vols que lluiti amb ell? És dolent? No pot ser que siguis tan totxos. Clar que és dolent, acaba de dir que ens liquidaria. Però per què ens vols matar si no t'hem fet res? Mira que ximple! Té! Allarga't, bastó! Què tal? No estàs ferit? Me les pagaràs! En guàrdia! Prepara't per morir! Ui, quina gana que tinc! Hem de tocar el dos, tenen armes secretes. Oh, si et falta una dent! Què? Un moment que t'ho ensenyo. Ai!
Son Goku. Qui era aquest jove tan simpàtic? El trobo encantador, m'agradaria tornar-lo a veure. Ostres, noi, no em pensava que fossis tan petit al natural. No està bé espantar la gent així, s'ha de ser molt covard. No està bé, no estic per sermons. I tu em vols dir què feies al bosc si era negra nit? És una història llarga. Me'n vaig anar de casa dels pares perquè he d'anar a una illa molt petita del sud. He de parlar amb un senyor que es diu Muten Roshi. Muten Roshi? Ja n'he sentit a parlar. És un vell savi que viu en una illa minúscula. És el professor d'arts marcials més gran i més fort de tot el món. I també sé que es diu Follet Tortuga. Oh! A mi també m'agradaria veure'l. I dius que l'illa és al sud? És curiós, nosaltres hi anàvem. Ei, sisplau, fes-me el favor de deixar-me venir. Primer vull saber per què t'arrisques tant per anar a buscar el Follet Tortuga. Doncs li vull demanar que vingui a casa i ens ajudi a salvar els meus. Salvar els teus? Sí, gairebé no tenim res per menjar. El rei ens destrueix els camps per buscar robins a sota terra. Robins? Però què són robins? Són una mena de diamants vermells que tenen un valor enorme. I què és un diamant? Que ets inculta. Diguem que més o menys és tan preciós com una bola de drac. I ara calla, que no et vull sentir més. No hi ha dret si no he dit res. Va, continua. Tothom sap que el Follet Tortuga és molt fort i vull que guanyi tots els soldats del rei. Des que van descobrir el primer rubí, la vida ha canviat completament al meu país. El rei s'ha fet molt ric, però no està mai satisfet. Sempre vol més rubins i més diners. I ha tastat menjars tan deliciosos que és incapaç d'empassar-se res si no és més bo que el que ja s'ha menjat abans. Això és monstruós. I mentrestant el seu poble es mor de fam, perquè per extreure aquests rubins destrueix els camps, les pastures i els horts. Però no es pot fer res contra ell perquè ha reunit un gran exèrcit. El pare es va voler revoltar, però no hi ha cap possibilitat contra tants soldats. Només ens pot ajudar el Follet Tortuga, però ens hem d'espavilar perquè es veu que el rei busca les boles de drac, i si les troba serà invencible. Busca les boles de drac? Doncs així els seus soldats m'han robat la bola de l'avi. Sí, és clar. I això també explica per què el radar rebia tantes radiacions de l'est. Ja està, ja us ho he dit tot. Ara, sisplau, ajudeu-me a trobar el Follet Tortuga abans no sigui massa tard. Has sentit això que ha dit? Sí, esclar. M'agradaria poder tenir les boles de drac. Aquesta història és complicada. Funcionarà? Sí, sobre rodes, confia en mi. Ningú del món no és capaç de guanyar el gran Follet Tortuga. Per tant, procuraré que lluiti contra aquest petit monstre i quan estigui fora de joc recuperaré totes les boles de drac. Però escolta, què li demanaràs al drac? Jo? És molt senzill. Li demanaré que em doni forces per no perdre els estreps davant de les noies. Saps, no és mala idea, però no t'estimaries més convertir-te en amo del món? Però què dius? La política no m'interessa. De diners en puc robar tants com vull, però he de poder-me dominar davant de les noies. És l'única manera de tornar-me honrat i casar-me amb una noia que estimi. Sí, esclar, la finalitat deu justificar els mitjans. L'amor és a la fi del camí. En marxa! Ara només em falten dues. Aviat podré menjar el que vulgui i assaborir els plats més suculents i més exquisits del món. Ja està, hi hem arribat. Ostres, nois, no havia vist mai cap riu tan gran. Que fas broma o què? No és el riu, és el mar. Ah, bon dia. Vostè és el Follet Tortuga, oi que sí? Exactament, nena. Mira, aquest és el mestre. Benvinguts tots. Així que em vols intentar matar per fer-te famós. Has vingut per això, oi que sí? Però t'he de dir que no et serà gens fàcil, nano.
Sembla un vell xeruc, però tinc una mica d'experiència. És veritat, senyor, li asseguro que no és gens dolent. M'ha salvat la vida. No he vingut aquí per matar-lo, sinó per ajudar-me. Algú l'ha enganyat. Ha sentit què ha dit? No confia en ells, li paren una trampa. Són atracadors de camins. Tu ets el que em vas atacar ahir al vespre? I ell és el pitjor de tots. És lladre, pervers i cràpula. Que és bufó. Bé, aviat sabré la veritat. Us faré una prova i ja veurem qui és el mentider. Núvol Quinton! Què esperem ara, exactament? Em dec haver equivocat de direcció. Oh, què és això? Amb el Núvol Quinton es pot anar a qualsevol lloc a una velocitat supersònica. Es pot volar pels aires amb això? Esclar, per on vols volar, doncs? Això sí, he d'avisar a qui el vulgui utilitzar que té un inconvenient. Només hi poden pujar sense trencar-se la crisma la gent de cor pur. Fixeu-vos bé que us faré una petita demostració. Tinc ganes de provar-ho. Ja ha pujat! Vaig a donar una volteta! Bé, la prova és clara. Ara ja sabem qui ha dit mentida. Com són? Mira com toquen el dos. És maca, oi? La vaig trobar al fons, ara deu fer uns 100 anys. N'estic segura. És una de les 7 boles de drac. Me la pot donar? Doncs sí, no hi tinc cap inconvenient. Quina sort que tenim. Les 2 boles de drac que ens falten són al mateix lloc. Només tenim la bola número 3. Ja ho sé, no tinc l'altra, però aprofitaré el pànic per atacar amb força. Tothom als llocs de combat! A la superfície! Salvatges, m'han destrossat completament la casa! Això anirà malament! Alerta, Son Goku, protegeix-te de pressa! Que bé que estic. És genial, això que ha fet, senyor. Me'n pot ensenyar? Això no és bufar i fer ampolla, saps? Vaig necessitar 50 anys per aprendre. 50 anys? Encara és més fort que no em pensava. De fet, és l'únic home del món que ens podrà ajudar. Per això l'he vingut a veure. El necessitem. Hem de vèncer l'exèrcit del rei per salvar el meu país. Ho he fet! El primer cop m'ha sortit. No gaire fort, però m'ha sortit.
casa té... Escolta'm bé, nena, no puc fer res per tu. Ja fa temps que em vaig retirar del món. Sé que et deu saber greu, però no has de perdre l'esperança. Tens amics molt valents. Estic segur que pots comptar amb ells perquè et donin un cop de mà. I si vols salvar el teu país, ho has de fer tu. Si tens el cor pur i les intencions honrades, acabaràs fent triomfar la justícia i guanyaràs els exèrcits del tirà. A dintre trobaràs la força i el valor de fer-ho. Quan penso que tothom el considera tan fort, si és un desinflat. Vinga, no estiguis trista, t'ajudarem a salvar el teu país i ja veuràs com els guanyem d'una bufada. Així ja saps on és l'última bola de drac? Sí, segons el radar se'ns acosta directament. Aviat la tindrem entre les mans. I em concedirà el desig. Prepareu una comissió d'acolliment. A les seves ordres. Això és el palau! Alerta, tothom als llocs de combat! Liquideu-los aquí mateix! Després ja recuperarem la bola de drac. Ens venen a saludar. Porta'm l'última bola de drac abans no sigui massa tard. Ja no podré aguantar gaire més. M'empipa aquest carbaixó amb potes! De moment tenim pressa, ja vindrem a buscar la resta després. Però on vas? Em pensava que havíem vingut a buscar el tresor. Bravo, molt bé! Oh! Encara arriben més soldats, ves-los espantar. No hi ha problema. M'has espantat. Ostres, tu també? Però què fas aquí? Passava per aquí. No pot ser, si no és mort! Que no es mogui ningú! Dóna'm l'última bola de drac, vinga! Mai de la vida! Per tu faràs, tu t'ho has buscat, reina! Ahora Balmis, no fer el pallasso!
Allarga't, bastó! No puc més, no puc més. Estàs bé, Bulma? Em sembla que sí. Només me'n falta una, només una. La vull. Et trobo una mica esclafat, avui. Ves per on? Ostres, noi, no ha funcionat! No hi ha cap dubte. Té les altres 6 boles de drac a l'estómac, segur. En jugaré el tot pel tot. Que el drac Xeron aparegui! Sóc el drac Xeron. Tinc uns poders sense límits. Algú formuli un desig i li concediré. Un moment, formularé un desig. Sí, jo també. Per culpa dels Rubins, tota la gent és desgraciada. Si desapareguessin, tot seria com abans. No pot ser. Tots els Rubins volen. Concedit el desig que les boles de drac s'escampin per tot el món. Gràcies, drac Xeron. Adéu, príncep. Acabaré sent una solterona. No em casaré mai, jo. Oh, no trobaré mai la bola de drac de l'avi. Em moro de gana. He de trobar alguna cosa de menjar. Oh, sí, és deliciós. Què és això? És deliciós. És una poma. Una poma, dius? Una simple poma? Sí. I per culpa de la teva ambició, has estat a punt de destruir-les. Pare! Només és una poma, però és deliciosa. Oh, pare! En reina meva.
Si us torno això, és vostre. Núvol-quita, vine amb mi! Mira que ximples. Trobaré la bola del meu avi encara que hagi de córrer el món sencer! Adéu! Si aconsegueixo trobar les 7 boles de drac, potser tornaré a veure l'avi. Ta-ta-ta-ta-tang! Tot és molt fabulós, misteriós, somiador. Jo vull fer amb tu